Té la paraula el professor David Cardús, que pronunciarà la lliçó magistral en aquest claustre. Considero un privilegi haver nascut a aquesta terra que m'honora, haver tingut l'oportunitat de conèixer-ne d'altres que m'han ajudat a ampliar els horitzons i haver sigut espectador i a la vegada comparsa d'alguns dels esdeveniments humans més significatius del nostre temps. No hi ha en tot el passat de la humanitat un temps en què l'home hagi llançat tan decididament i amb tanta confiança a l'enquesta del que és la vida i l'univers. Crec escaient, doncs, que avui us parli del rol que la força de la gravetat té en l'exploració humana de l'espai, una qüestió a la qual he esmerçat una bona part del temps que he dedicat a la recerca científica. Va caldre l'esdeveniment del vol espacial a finals dels anys 50 perquè adquiríssim plena consciència de la importància que la força de la gravetat té sobre la matèria viva en general i sobre l'home en particular. Hem estat a l'espai i hem estat a la Lluna i ens fascina la idea de que res aturarà el nostre afany de conèixer el sistema solar del que som part i el món galàctic apenes concebible per la més fèrtil imaginació. El viatge a l'espai presenta, però, problemes d'ordre divers que cal estudiar i experimentar per trobar-los i solucions. L'home, ontogènicament i filogènica, s'ha adaptat totalment a les circumstàncies físiques i no físiques que prevalen a la superfície terrestre. La forta gravetat és una d'elles. Pel fet que la gravitació ha estat present tot al llarg de l'existència humana, l'hem donada per sobreentesa. Sabem ara que l'adaptació a la força gravitatòria terrestre determina característiques fisiològiques i morfològiques. Les proves que tenim dels efectes de la microgravetat sobre els diversos òrgans i sistemes del cos humà han rebut confirmació per part de molts investigadors en els últims 30 anys. Sabem, per exemple, que al ser innecessària la contracció dels músculs antigravitatoris a l'espai, on la gravetat és molt reduïda, els músculs de les cames s'atrofien i els ossos que sostenen el pes corporal perden calci. Sabem que l'alternància postural que segueix el cicle dia-nit que ocorre a la Terra i no es dona a l'espai dona lloc a alteracions cardiovasculars que condueixen a una adaptació a la transició entre camps gravitatoris de variable intensitat. La permanència a l'espai ens exposa, doncs, a riscs que avui per avui farien un viatge a Mart, una aventura que sols podríem prendre's violant certs principis ètics. Què podem fer per resoldre el problema del descondicionament físic i fisiològic produït per la permanència perllongada a un ambient de microgravetat? Entre les solucions que s'han pensat fins ara, dues solament són parcialment efectives perquè fa el sistema vascular. Una consisteix en l'exercici ergomètric de les cames repetit periòdicament durant el dia. L'altra consisteix en l'ús d'un aparell, que en diem el BNP, que és com un cilindre dintre el qual s'hi posen les dues cames sellant-lo hermèticament a nivell de la cintura. La creació del buit a l'espai que envolta les cames permet produir variacions de pressió que activen la circulació i el desplaçament de fluids a les extremitats inferiors. Tant l'exercici ergomètric
com el BNP, tenen per objecte contrarrestar el desplaçament de fluids cap a la part superior del cos que produeix la microgravetat. Una alternativa ja concebuda per Konstantin Tsiolkovsky, que molts consideren el pare de l'exploració espacial, a les darreries del segle passat, és la creació de gravetat artificial en l'espai. Gravetat artificial s'ha concebut de dues maneres. Gravetat artificial creada per a tota l'estació espacial o gravetat artificial limitada a una de les seves naus. Les dues modalitats de gravetat artificial es basen en la força centrípeta i la que suposa ella, la centrífuga, produïdes pel moviment rotatori. Des de la inserció orbital de satèl·lits creats per l'home, s'han proposat una quantitat impressionant de projectes per a la construcció d'estacions espacials equipades amb gravetat artificial. És una tasca que requereix molt més temps del que disposo analitzar un camp d'enginyeria tan vast com aquest, en el que clarament es necessita la identificació i descripció d'arquetips que facin una anàlisi lògica de les característiques diferencials de les distintes estacions proposades. Per raons històriques, més que per altra raó, en van servir uns quants. La primera, la concebida per Tsiolkovsky, la segona, concebida per Nordum, la tercera, concebuda per Von Braun, la tercera, que és una estació modular concebuda per Langley i North American, i les següents constitueixen el que se'n diu l'estació de Stanford, aquí podem mostrar esquemàticament, i aquí hi ha d'una forma més artística, i aquí amb un tall transversal. Els primers dissenyadors d'estacions espacials van confiar més en la seva intuïció que en l'estudi experimental dels paràmetres rotatoris de la gravetat artificial. Diguem breument que la gravetat artificial no és el mateix que la gravetat natural i que perquè les dues esdevinguessin indistingibles caldria un radi de rotació infinit. Estudis de simulació realitzats per Theodore Hall, un doctorant de la Universitat de Michigan amb el qual em comunico per correspondència, demostren les possibles pertorbacions en la percepció de l'espai degudes a diferents combinacions dels paràmetres rotatoris, és a dir, del radi, de la força centrípeta, de la velocitat angular. Aquests estudis, que es fan dintre del que se'n diu la zona de confortable, estan fets amb el computador i es basen en les tres lleis del moviment i de la gravitació de Newton. Les equacions que se n'han derivat mostren l'efecte de variacions de paràmetres rotatoris sobre el salt d'un individu o la caiguda d'un objecte. La figura que es projecta n'és una il·lustració. Demostra que és discutible fins a quin punt la zona que s'ha definit com a zona confortable realment produeix confort, que la longitud del radi és el factor més important en la minimització dels efectes distorsionants. Això ho veuen aquí, que quan aquests són els paràmetres d'una G i d'un radi relativament gran, la distorsió del salt i de la caiguda és més petita. Em sembla que això està invertit, si no, és aquesta. Veuen que el salt s'assembla més al salt que s'observa en la superfície terrestre i que la caiguda de l'objecte és quasi vertical. Lamento que la premura del temps no em permet donar més detalls. L'equipament d'estacions espacials en gravetat artificial se m'apareix necessària
Malauradament, aquest és un projecte de gran envergadura tècnica i econòmica. Una altra possibilitat d'exigències tècniques i econòmiques molt més modestes és la utilització d'una centrífuga per ús humà en l'espai. L'any 1989, gràcies al patrocini de la NASA, vaig poder dissenyar i fer construir una centrífuga d'aquest tipus que l'anomenem AGS. AGS vol dir simulador de gravetat artificial. Aquest aparell ha estat principalment dissenyat per resoldre els problemes cardiovasculars i de desplaçament de fluids que s'observen a l'espai. No voldria, però, donar la impressió que els problemes cardiovasculars són els únics problemes importants que es produeixen a l'espai. La supervivència a l'espai implica una desadaptació a l'ambient terrestre. Tot el sistema d'informació sensorial i motor que els éssers vius han desenvolupat en el curs de l'evolució biològica per adaptar-se a l'ambient terrestre deixa no solament d'ésser útil, sinó que a més esdevé almenys momentàniament pertorbador i confusionari. Els mecanismes fisiològics d'orientació, per exemple, es basen en la referència permanent a la força gravitatòria inherent a l'ambient terrestre. Imaginem una situació en la que els conceptes de sol, de terra, de sostre, de paret, desapareixen. Què passa a les nostres percepcions de dalt, baix, esquerra, dreta, davant, darrere? El desenvolupament dels mecanismes mitjançant els quals tenen lloc aquestes percepcions requereixen un sistema d'informació biològica altament complex. Pocs ens donem compte de que és així. Poc pensen els arquitectes que és gràcies a la col·laboració de la gravetat que poden construir els edificis que habitem i erigir els monuments que admirem. És evident que ells, com nosaltres, metges i biòlegs, tenim problemes. Com construiran ells els futurs habitacles de l'espai? Què farem nosaltres per resoldre els problemes biomèdics causats per la manca de la gravetat? El nostre simulador consisteix d'una centrífuga, d'un sistema d'aparells per recollir les dades fisiològiques de l'individu i d'un sistema de comunicacions, i aquí em refereixo no solament comunicacions per veu, sinó comunicacions fisiològiques, que ens permeten obtenir de cada llit, això també està al revés, de cada llit, la informació pertinent a cada malalt i d'una forma contínua. O sigui, que registra, per exemple, l'electrocardiograma, representa la pressió arterial, etc. Això s'obté d'una forma contínua. El simulador de gravetat que hem desenvolupat pot classificar-se entre les centrífugues que en diem de braç curt, excepte que en comptes d'un braç, com veuen, és una plataforma, una mena de tocadiscos. Mitjançant la regulació del número de revolucions, podem crear forces d'una G, la força d'una G sent la força natural sobre de la gravetat terrestre, de fraccions d'una G o de múltiples d'una G fins a 3G. Però a diferència de les centrífugues de braç llarg, les centrífugues de braç curt, com ara l'AGS, produeixen un gradient d'acceleració molt acusat. Els efectes d'un gradient acusat sobre el sistema cardiovascular van ser el que primer vam haver d'estudiar, tota vegada que no teníem cap informació prèvia. Aquesta figura mostra que quan el vector d'acceleració va de cap a peus, hi ha un augment de l'impedància elèctrica toràcica que pot interpretar-se
com una fugida de fluids de la part superior del cos a la part inferior del cos, d'una caiguda del volum d'expressió sistòlica, d'un augment de la freqüència cardíaca, difícil de controlar això, i d'un augment de la pressió diastòlica. Aquests són efectes oposats als que s'observen durant l'estada a l'espai. Em penso? Sí, aquesta. Gravetat artificial, per tant, podria utilitzar-se com una contramesura al descondicionament físic cardiovascular produït per la microgravetat espacial. En aquest moment estem projectant amb investigadors de la NASA la utilització de l'AGS per un nou model del vol espacial més complet. El model que s'utilitza ara està basat en efectes fisiològics del repòs al llit i és notòriament inadequat. Amb l'AGS produirem els perfils de variació de l'acceleració que s'observen en el moment de l'enlairament, que com poden veure actualment no arriben a passar les 3Gs, i els de tornada. Això són observacions fetes en un vol actual, vull dir real. Amb l'AGS, doncs, podrem estudiar aquestes d'una forma dinàmica els canvis cardiovasculars que s'observen en funció d'aquestes variacions de l'acceleració. I es permetrà també estudiar els efectes terapèutics de certes mesures de protecció al retorn de la Terra, cosa que fins ara no s'ha pogut fer d'una manera rigorosament científica. La força de la gravetat, però, afecta tots els òrgans i sistemes del cos humà. La gravetat artificial se suposa que té almenys qualitativament els mateixos efectes que la gravetat natural. Pot des d'ara preveure's que estudis sobre els efectes fisiològics de la gravetat artificial no solament tindran aplicació a l'exploració espacial, sinó també a la medicina. Ha estat la meva convicció des de fa anys que l'exploració del sistema solar per part de l'home requerirà la implementació de gravetat artificial en els vehicles i estacions espacials. Referent a aquesta qüestió, no tinc massa contradictors. Els contradictors apareixen en nombres considerables quan es parla del moment de fer-ho. Jo crec que la recerca sobre els efectes fisiològics i psicològics de la gravetat artificial hauria d'haver-se iniciat des de fa temps. Aquesta visió no és encara compartida pels que tenen la capacitat de prendre certes decisions. Recordem que el suport econòmic a l'estació espacial va passar per un sol vot en el Congrés dels Estats Units. Recentment, NASA i la PBS, que és l'estació de televisió pública dels Estats Units, varen patrocinar una videoconferència en la que els plans de recerca de la pròxima estació espacial i les oportunitats per participar-hi van ser presentats a la gran comunitat científica. En aquests plans hi figura la disponibilitat d'una centrífuga de petites dimensions per experimentació amb petits animals. No es parla encara d'una centrífuga per experimentació humana. Aquest fet decepciona. Però no per això deixaré de lluitar i estimular col·legues amb els quals comparteixo una visió de futur que fa pensar que els efectes biològics de les forces gravitatòries constituiran una branca de la ciència que ens portarà a entendre millor l'evolució humana en el passat i potser, fins i tot, estimular la nostra intervenció en la de l'avenir. Moltes gràcies per la seva atenció.
Cardús. Té la paraula el professor Valentí Fuster, que pronunciarà la lliçó magistral d'aquest claustre. Excel·lentíssim senyor rector, autoritats, professor Cardús, professor Vallès de Luna, col·legues, companys, amics, familiars. Aprecio profundament que la Universitat Autònoma de Barcelona em concedeixi avui aquest honor, no solament perquè Barcelona és la meva ciutat de naixement, però també per un altre motiu que parlaré més tard. Jo sóc plenament conscient de que hi ha molts individus que estan tan capacitats o més capacitats que jo per rebre aquest honor. I certament dono les meves felicitacions avui amb el professor Cardús. El que passa és que un sempre necessita algú, com jo vaig dir recentment en un altre acte, per posar l'engranatge en marxa. I en el meu cas ha sigut el meu amic, el professor Vallès de Luna, catedràtic de Cardiologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, i secundat per la professora Lina Badimon, que hem treballat junts durant 13 anys als Estats Units, abans d'aquella, com haveu sentit, es reincorporés aquí a Espanya, al Consell d'Investigacions Científiques i a la Universitat Autònoma de Barcelona. I vull donar especialment les gràcies a aquests dos amics i també les gràcies a tots aquells que esteu aquí que m'heu suportat o m'heu apoyat amb aquest honor. Com a nou membre d'aquesta Universitat Autònoma de Barcelona i certament de la Facultat de Medicina, com universitari que té una missió docent, com a metge i com a investigador, m'agradaria fer unes certes reflexions. Nosaltres tenim la missió d'ensenyar amb els estudiants de medicina i certament de donar missatges molt clars. Amb el diàleg que tenim amb els dos absoluts més importants de la condició humana, que és la vida i la mort, jo em trobo amb els estudiants de medicina amb un dilema constant. Per una part, quina professió és més atractiva que la del metge? Nosaltres som volguts. Nosaltres se'ns demana d'urgències ràpidament que anem on està el malalt. Nosaltres lluitem per lo millor del malalt, per la salut, amb el context físic i amb el context psicològic. Però per una altra part, quina professió és més frustrant que la del metge? Quan un, al final, sempre fracassa perquè la mort arriba i vens. És dir, per una part, en el primer cas, el metge descobreix el seu poder i descobreix el seu triomf. En el segon cas, el metge descobreix la seva falta de poder, descobreix el seu fracàs. Això és un dilema important. Però el dilema jo crec que es fa més dramàtic quan els estudiants de medicina ens demanen com és possible que com metges i com investigadors, mentre lluiteu per millorar i prolongar el benestar físic i psicològic, la societat i els polítics no poden evitar que els joves morin mutilats a Ruanda,
que les joves siguin violades a l'antiga Iugoslàvia, o que els pares no puguin alimentar els seus familiars, víctimes del fam, a països com a l'Àfrica i a l'Àsia. Quina és la resposta que nosaltres podem donar amb aquests estudiants joves, per exemple, de la Universitat Autònoma de Barcelona o de les quatre universitats que he tingut la sort d'estar i de passar moltes hores amb els estudiants, i universitats europees i universitats americanes? Quina és la meva resposta? La meva resposta, per començar, és dir: accepteu. Accepteu que això és així. Accepteu que potser hi ha una raó que en aquest moment no podem comprendre i que explica que això sigui així. Accepteu les vostres limitacions. Accepteu que no podeu estar al mateix temps a Ruanda, als països africans i a Barcelona. Accepteu. Però el que és més important és el que els he dit després. I és que dintre d'aquests dos absoluts, que són la vida i la mort, que contínuament els metges estem dialogant, jo els hi dic, com individus, com a metges, com a investigadors, tenim i vosaltres tindreu en un futur l'obligació i al mateix temps el privilegi de poder millorar o inclús prolongar el nivell físic, el benestar físic i psicològic, encara que sigui amb un número limitadíssim de persones dintre del context dels milions i milions que han format la humanitat i que formen la humanitat en aquest moment. I dintre d'un temps absolutament mínim, quan un té en compte el número de milions d'anys de l'existència de l'home i de la humanitat. Aquest concepte de contribució, de contribuir al progrés o milloria de la humanitat, encara que sigui amb un mínim, jo crec que és l'oportunitat i és l'única oportunitat perquè tots, com a individus, com a metges, com a investigadors, puguem-se sentir plens, molt plens. És dir, jo crec que tenim que posar el màxim esforç perquè nosaltres utilitzem la nostra màxima capacitat altruista, ètica i creadora dintre de l'ambient que ens movem. És una missió humilde, no és una missió ambiciosa, però és molt important perquè crec que és l'única oportunitat que realment tenim. És dir, que la resposta que jo tinc amb aquest dilema amb els estudiants de medicina, jo els hi dic, hi ha una interacció constant de tres individus, de tres persones, de tres entitats, que és indissoluble, és vital, i és la del metge, i és la del malalt, i és de l'investigador, dintre d'un context que és un context altruista, un context ètic i un context creador. I ara breument m'agradaria donar-vos tres exemples que jo he viscut aquesta última setmana que realment il·lustren aquest punt que estic intentant parlar, que és el tema de la sublimació de la individualitat dintre d'una interacció amb el puesto on nosaltres vivim. El que és la filosofia americana en aquest moment del govern de Clinton, jo crec que és una filosofia bona en quant al context d'un seguro universal per tots els malalts, jo crec que falla amb el sentit
de que el malalt, bàsicament, no podrà escollir el seu metge. I aquest jo crec que és un problema fonamental que crec que s'ha d'atacar. I és exactament el diumenge passat, fa 3 dies, i us ho ensenyo, que el New York Times va treure això, que en realitat és l'anunci de la Societat Americana de Cardiologia, que diu que realment tenim que lluitar amb el que és la individualitat del malalt per escollir la individualitat del metge. I ara un altre exemple en relació amb la individualitat del malalt. Jo vaig agafar un avió el diumenge a la tarda i el diumenge al dematí vaig passar visita amb els 5 malalts que jo tinc a l'hospital. I els hi vaig dir que aquesta setmana jo tenia que estar a fora de Nova York. I aleshores la qüestió es va plantejar de qui és el metge que segueix els teus 5 malalts. I el que és interessant és que 3 dels malalts seran vistos per 3 metges diferents, que en realitat és el que diem un matching de psicologia. Un no pot marxar de la ciutat quan té un malalt molt al·legat, precisament si el mal, sobretot si el malalt està en una situació aguda dintre de l'hospital, i s'ha d'anar amb molt cuidado amb qui és el que el seguirà. 3 metges diferents. Però és interessant que un 4th malalt em va demanar tots els números de telèfon i em va dir que, per favor, si jo el podia trucar cada dia, jo dic per què, i em va dir això mateix, diu, perquè em trobo vulnerable. I és interessant que aquest malalt en realitat és un polític molt conegut dels Estats Units i que et diu, em noto molt vulnerable. Són exemples de la importància de la persona, del malalt, que nosaltres realment tenim que escoltar-lo i tenim que donar èmfasis a el que ens diu. El tercer exemple té que veure amb la individualitat de l'investigador. Jo la setmana passada vaig ser professor visitant de la Universitat de Stanford i vam tindre una sessió amb 25 investigadors joves amb la qual van preguntar moltes coses. Jo recordo una pregunta que em va fer una investigadora i em va dir, vostè què aconsellaria a un investigador jove? Jo vaig pensar i li vaig dir, bueno, doncs jo a un investigador jove li aconsellaria el següent, 3 coses. Primer, el que tingui un bon mentor, un bon tutor. Això és fonamental. El segon, que ho trobo tan fonamental com el primer, és teniu que fer preguntes d'investigació que tenen una alta possibilitat de que donaran resposta i aquesta resposta es podrà utilitzar per la milloria o per la comprensió de la malaltia o per avançar la malaltia. I el tercer punt que vaig fer, per fer investigació, un necessita temps. I necessita temps per reflexionar. Estem en una societat extremadament competitiva i en una societat en què en realitat està tecnificada i no hi ha temps per pensar. Això és extremadament problemàtic per la gent jove. S'ha de tindre temps per reflexionar, s'ha de tindre temps per estar serè, s'ha de tindre temps per aleshores posar en marxa els projectes d'una manera relaxada. Moltes vegades la gent em pregunta a mi, com és que tu t'aixeques a les 5 del matí? Jo tinc una resposta molt fàcil. Jo estic treballant a les 5 del matí perquè de 5 a 8 jo puc pensar. I si jo he fet, m'he dedicat i he decidit que jo volia ser un investigador, vaig arribar a la conclusió que em seria extremadament difícil poder ser un investigador i simplement arribant a la feina a les 9 i tenint tot el problema que jo tinc administratiu i clínic. I aquesta va ser una decisió que jo vaig fer alguns anys. Es necessita temps, es necessita relaxació per poder investigar. El que és interessant, que el divendres vaig arribar a Nova York. I a Nova York hi havia 3 faxes preparats i els 3 venien de 3 d'aquests 25 joves que jo vaig trobar a Stanford. 2 d'ells em demanaven si a partir d'ara jo podia ser el seu mentor, el seu tutor. Però el tercer era el que és més interessant. El tercer em deia, després
de la xarxa i de la discussió que vam tindre, he decidit deixar la meva vida d'investigació. Jo aquesta persona la coneixia perquè havia estat abans a Nova York i deia, va dir molt francament, em vaig donar compte que jo no tinc les característiques individuals per ser un investigador. El que jo tenia era una ambició per escriure papers, tindre el meu nom, però em vaig donar compte que la investigació, la creativitat, no és exactament el que jo volia. I aquest individu va ser consistent, i això crec que és extremament important a la nostra vida. És dir, la individualitat del metge, la individualitat del malalt, la individualitat de l'investigador, totes aquestes tres persones interaccionant dintre d'un context que, com he dit abans, altruista, altament ètic i altament creador, dintre d'un ambient on això es porta temps, jo crec que és la resposta que podem donar amb els estudiants de medicina. I a mi m'agradaria acabar aquests minuts dient dues coses. La primera és que vaig tindre una sort extraordinària de tindre un mentor, un tutor, amb els començaments de la meva carrera aquí a Espanya. Com ha dit el professor Vallès de Luna, aquest va ser el professor Ferreres Valentí. Aquest era un home que no tenia que parlar, sabies el que et volia dir. Era un home amb una intuïció extraordinària i era un home amb una bondat extraordinària. Jo diria que per mi va ser una de les grans sorts que he tingut a la meva vida. I la segona, i aquí acabo, la segona cosa que volia dir és que realment és extraordinari el que se'm doni aquest honor de la Universitat Autònoma de Barcelona amb aquest hospital on el meu pare va servir tants anys i ell va ser, com sabeu molts de vosaltres, el director de psiquiatria durant molts anys amb aquest hospital. Jo estic segur que ell estaria orgullós de veure avui aquest acte. I simplement vull acabar per dir que dedico això a la senyora viuda de Fuster, la meva mare, i a la viuda de Ferreres, la dona del doctor Ferreres, i amb aquests dos són els que jo vull dedicar aquest acte. Moltes gràcies.